En principi, l'única cosa que jo no puc menjar són els ulls. Avui Barcelona Secreta es converteix en el programa Cuina i cuinem amb l'Ada Parellada. Mira, avui us faré una recepta d'aprofitament alimentari. Ja saps que és un tema que a mi em preocupa moltíssim, el tema del malbaratament. I es comença a lluitar contra el malbaratament, saps com? Aprofitant. Et faré una recepta amb bolets. Tinc pollastre a l'ast que m'ha sobrat, restes de verdures, en el meu cas carbassa, el formatge, el repeles i cap a l'olla. Restes fins i tot de peix, totes aquelles restes proteiques que les pots esfilagarçar i introduir en el nostre plat d'avui estrella, que és un farcit. Hem vingut a cuinar. Hem vingut a cuinar. Si li perds la por a la cuina, aquestes restes que hi ha a la nevera ja no seran restes, seran una oportunitat de crear un nou plat. Parlant amb tu, que quasi que se'm cremen els sets, tio. Mira, ja els tenim. Ara, quan et poso la sal, d'aquí sortiràs amb un tatuatge i aquí un altre tatuatge. Aquí posarem un de cada 3 aliments que es produeix, es llença injustificadament. En el teu posarà amb la meitat del que llancem podríem combatre la fam crònica mundial. És a dir, per què fots comprant pa ratllats? Anem a dir la gran veritat del dia. Pa ratllat és ratllat. Pa ratllat és tot el pa, panko només la molla. Això és pasta filo. Això també et deixaré jugar tu. Vinga, juguem junts. Hi ha una diagonal, vale? Prems una mica i cap aquí. Ja ho tens. Fàcil, xulo i efectiu. Ja ho tenim, ja ho tenim. Escolta'm, no et sembla que ho hem patat molt? Doncs Ada, Què et sembla? moltes gràcies. Què et sembla a tu? Com ha quedat això? Era la primera vegada que ho fèiem. Hem de millorar, però és importantíssim el que hem fet. Ja sabeu, a partir d'avui, des d'aquest vídeo, aquí no es tira res. Ens veiem a la propera edició de Cuina Secreta. Adéu.